segon amistós de la pretemporada del Terrassa Futbol Club contra la Unió Esportiva Llagostera i segona derrota per la mínima dels agarencs contra els de la Costa Brava. I és que si el passat 2 d'agost el marcador de l'Olímpic es va tancar amb un 0-1, aquest dimecres ho ha fet amb un 3-4. El tècnic agarenc Cristian García ha presentat un 11 titular amb força canvis respecte al que dissabte va eliminar el Barça B de la Copa Catalunya. Així, el porter Ortega o jugadors com Mantini, Guzmán, Toro, Daisuke, Yaya, Jonathan Ferreira i Nils Puchades han començat el partit a la banqueta. Les coses han començat bé per als agarencs, que han buscat sorprendre el porter visitant amb un xut des del centre del camp, just després del xiulet inicial. Del córner posterior ha arribat el primer gol del Terrassa a través d'Enric Vega. Minut 2 i el públic de l'Olímpic ja ha pogut cantar el primer gol. L'alegria, però, ha durat poc perquè ha estat el Llagostera qui ha empatat en una ràpida jugada al minut 7. En el minut 12, David López s'ha lesionat en una acció defensiva i ha hagut de ser substituït per Yaya Sidibé. Ha estat en el minut 24 i sota una intensa pluja, quan els de la Costa Brava han capgirat el marcador en aprofitar un mal refús del porter Zapicó. El Terrassa ha buscat l'empat i en diverses bones ocasions fins que al minut 34 Raúl Torres ha marcat de penal. Amb l'empatador s'ha arribat al descans, tot i un xut al travesser que hagués pogut posar els de Cristian García per davant. A diferència de la primera, la segona part ha començat malament per als agarencs, que han encaixat el 2-3 en el minut 54. Dani Sánchez ha disposat d'una clara ocasió per empatar poc després, però ha acabat el pal. Encara sota una intensa pluja, en el minut 78, la Unió Llagostera ha ampliat l'avantatge i ha fet pujar el 2-4 al marcador. Els agarencs no s'han rendit i han buscat el gol, que ha arribat després d'una gran acció de Daisuke en el 92. No hi ha hagut temps per més. Als de Cristian García els toca fer balanç de la derrota per la mínima i pensar ja en aquest dissabte, quan disputi la tercera eliminatòria de la Copa Catalunya. El rival és el Futbol Club Vilafranca. La cita a 2:15 del vespre a l'Estadi Olímpic.